Com és la vida a l'exili? Home, doncs mira, lluny del teu entorn, lluny de la família, lluny de la gent, no?, que t'estimes, els amics, les amigues. Passes moments, evidentment, de fer pinya igualment, però amb una certa solitud. I llavors també té coses positives, no? Aprens moltíssim. I enyores la gent, no? Suposo. Sí, home. Ho enyores el més proper, ho enyores, no? Enyores el teu dia a dia, les coses més senzilles, les enyores. També és veritat que hi ha molta gent que viu fora de, no?, de casa seva per molts motius. També és veritat que nosaltres patim un exili forçós, però que no estem en situació, no?, de molta gent refugiada, sí, que ha de marxar i ha de marxar per motius, evidentment, també a polítics forçats, però que té molts menys recursos i que arriba en una situació a nivell personal i a nivell humana, no?, molt pitjor. Per tant, no ens podem queixar, estem bé, però tot i així això és l'exili i hi ha aquest component d'haver-ho d'assumir obligatòriament, no? Si no vols assumir, doncs, una alternativa, que és una presó provisional com la que pateixen els nostres companys, no? Com va ser el moment d'haver de... Entenc que vostè va haver de parlar-ho a casa, amb la família, i com es planteja tot aquell procés? Com el recorda? Doncs el recordo absolutament precipitat, perquè això no estava massa reflexionat ni estava decidit, no? I el recordo amb un objectiu molt clar inicial, que és un objectiu molt personal, de dir: hem d'intentar lluitar i hem d'intentar, no?, poder... L'objectiu és poder viure els tres junts amb el meu company, en Raül i l'Agnès, i hem d'anar a lluitar per això, perquè no podem permetre que se'ns arrabassi d'aquesta manera, no?, tan injustament. I d'entrada ho fas per això, i lluites per això, lluites perquè la teva família pugui venir a viure aquí, lluites per poder-te'n sortir, lluites perquè la teva filla es pugui, no?, incorporar en una escola, i lluites per els aspectes més bàsics. I al mateix temps, no?, et vas reconfortant, vas guanyant una mica el teu espai per dir: bé, i no m'oblido de per què sóc aquí, no?, també, en quina situació política, amb quina persecució política he hagut de venir aquí, i ja comences a visualitzar, un cop t'has establert, doncs, que aquí hi ha molta feina per fer i moltes oportunitats per continuar lluitant, no? Són aquí ja, per tant, entenc, la seva filla, el seu marit. Sí. Ha estat fàcil l'adaptació? És fàcil en la mesura que dius l'objectiu que volíem, que és viure els tres junts. Uh-huh. El tenim a les nostres mans i, per tant, cada dia quan t'aixeques al matí dius: vinga, anem a aprofitar això, no? Llavors, bé, ens anem ajudant, anem fent pinya. La família ens ajuda moltíssim, molts amics i moltes persones que també ens ajuden moltíssim, i és això. 25 years of my life and still trying to go get up the greatest hill of hope. Ara recordo la imatge d'aquell dia al Parlament, crec que era després del debat d'investidura de Jordi Turull. Hi ha una imatge que es veia Marta Rovira, Dolors Bassa i Carme Forcadell sortint. L'endemà s'havia d'anar a Madrid a declarar, i aquell dia entenc que és el dia que es van dir adéu. Sí. Perquè elles ja ho sabien, ja ho sabia tothom aquell dia que vostè marxaria. Sí, ho havíem estat parlant durant el matí, de fet havíem tingut molt poc temps per parlar-ne plegats, no?, perquè la notícia va sortir el dia anterior, jo estava anant a Madrid a visitar els presos, llavors el dijous al matí, abans que començés el ple, vam estar parlant de com ho vèiem. Les perspectives que tots teníem eren negatives, en el sentit que teníem que no es donaria el pitjor escenari, que era la presó provisional, i de fet així ens arribava, curiosament, arribava a través de periodistes i arribava a través de gent que ens deia que tenia contactes a dintre en el Suprem, no? Sempre aquestes notícies que t'avancen el que passarà, curiosament, no?, en un procediment que hauria de tenir totes les garanties. I me'n recordo perfectament, quan es va acabar el ple, que érem molt conscients que no ens tornaríem a veure. I va ser... Tinc l'imatge jo també gravada al cap, no? Moments de molta emoció, bueno, i de molta consciència del que estava passant i del que estava arribant. Recordo que la Carme i la Dolors, dues dones que admiro políticament i que m'estimo molt a nivell personal, m'ho deien, em deien: ho has de fer per la teva filla, ets una mare jove,
i lluita per nosaltres, fes-ho també per això, i ens vam fer aquesta promesa de dir, doncs sí, faré de mare, però també lluitaré per tots nosaltres, pels drets, pels nostres drets, però també per la causa, perquè és una causa justa, i en fi, i ens vam acomiadar així, tristament, una mica d'aquesta manera, no? Va dormir aquella nit? No, aquella nit no vaig dormir ni un segon, i crec que no vaig dormir, vaig trigar bastant a dormir alguna nit aquí a Suïssa, no sabíem massa què passaria, i aquella nit vam estar viatjant tota la nit. Mm-hmm. En cotxe? Sí. Com s'imagina la vida a l'exili? Molts anys? Pocs? Ha fet plans de futur? No. No miro de no pensar-hi. Crec que posar un calendari, posar unes fites en aquests moments, identificar uns terminis, fins i tot fer un full de ruta sobre un calendari, no? A nivell polític és bastant difícil de determinar. Tot i així, el nostre compromís, no?, en defensa de la causa de l'1 d'octubre, del que vam fer, és impolut, però posar calendaris i terminis crec que és bastant absurd quan hi ha factors, fets, que saps que passaran, que depenen poc de tu. No dubto que la gent estarà al peu del canó, no dubto del compromís de la gent, la solidaritat la notem, no? M'agrada viure el dia a dia, crec que és la millor manera de viure a l'exili, plantejar-te, no cada dia quan et despertes, dir avui torno a tenir una oportunitat en llibertat d'explicar què és el que ens està passant, d'explicar que som defensors d'una causa justa, que aquesta causa justa té moltíssim defensors, no? I la causa justa va des dels els drets i els elements més fonamentals de l'àmbit democràtic, el dret a l'autodeterminació. I per tant miro d'aprofitar el dia. Cada dia és una nova oportunitat. I això crec que, aquest plantejament crec que és el que ens hem de fer les persones que estem exiliades, no? Hem d'aprofitar, doncs, que estem en entorns de més llibertat on ens podem explicar. Oriol Junqueras va tenir temps de saber que vostè marxava. Mm-hmm. De fet, va saltar la notícia que ens citaven al Suprem una altra vegada. Jo estava pujant en un pont aeri per anar cap a Madrid, sí, a veure els companys que hi havien, tant a Estremera com a Sotó del Real. Llavors vam començar la ronda per Estremera. Bueno, vaig haver de pagar el mòbil just quan va saltar la notícia. Però allò que, bé, aquella hora d'avió, no?, aquell vol, doncs vas cavilant, vas pensant i... Allà ja estava pensant que vostè marxava. No, que marxava no. No. No específicament. Intentava analitzar què és el que estava passant. Uh-huh. Intentava analitzar quin motiu havia... què havia passat, no?, que ens citessin una altra vegada. No hi havia cap motiu perquè revisessin la situació de llibertat dels diputats que estàvem cridats una altra vegada a Madrid. No n'hi havia ni un, no? I al mateix temps vas contrastant els factors i dius, bueno, potser per nosaltres no n'hi ha cap de motiu perquè ens tornin a citar el Suprem, perquè revisin la nostra llibertat, però sí que te n'estan dient de motius polítics, no? I recordo el president del govern espanyol explicant-ho clarament. És a dir, ens deia, no?, el Parlament de Catalunya, els deia als ciutadans de Catalunya quin president havíem d'escollir al Parlament, com havia de ser el president, que havia de ser un president que no tingués res a veure amb l'1 d'octubre, no? I surrealista. Per tant, com que ells vivien amb un desafiament molt gran, la investidura del Jordi Turull com a president, jo crec que la citació va respondre a aquests motius polítics. Rep gaires visites, Marta Rovira, aquí a Ginebra? Déu-n'hi-do, i les que encara no puc rebre perquè anem una mica desbordats, però sí, la gent té ganes de compartir, la gent té ganes de reflexionar, la gent té ganes de venir a visitar-nos, abraçar-nos, i la veritat és que jo ho agraeixo moltíssim. Ha trobat a faltar la visita d'algú que li hauria agradat que vingués? Em refereixo sobretot a companys d'escó, de Parlament. Han anat venint tots, i si no ha vingut més gent és perquè tampoc no dono l'abast. Però no, els enyoro moltíssim a tots, sense diferències, no? Enyora... I gent d'altres partits ha contactat amb vostè per saber com es troba Marta Rovira? I han vingut, també. Han vingut a veure-la. Sí, sí, sí. De tot, d'aquests 10 mesos, què és el que ha estat més dur? Més enllà de família fora, deixar el teu país? Si pensa allò, el que ha costat més? Mira, ara que parlàvem això de les visites, per exemple, a mi el que em costa més és haver pogut perdre el contacte directe amb l'Oriol Junqueras, amb el Raül Romeva, amb els presos, però també amb el Jordi Turull, amb el Rull, amb el Quim Forn, amb la Dolors, amb la Carme, no?
Això és el que costa més, no? Saber que són allà, que et fan arribar missatges, que ens escrivim, que tenim, intentem tenir una mínima interlocució, però que no els pots veure, no els pots sentir. No, és, això és de les coses que porto més malament. I l'altre és passar el dia a dia, aprofitar el dia a dia, crec que és molt important, i ja està, i plantejar la situació aquesta repressió com una oportunitat, no?, per denunciar que no vam pecar d'ingenus, que vam pecar de demòcrates, i el que no ens hem trobat precisament en una democràcia, i per tant que el que hem de fer és això, lluitar per un espai que volem radicalment democràtic, però lluitar també perquè en aquest espai radicalment democràtic nosaltres puguem defensar la nostra causa, que és una causa justa, que és la causa de l'autodeterminació del nostre país. 25 years of my life. Sembla que anem a buscar un lloc una mica més arrecerat i continuem la conversa. Molt bé. Anem-hi. Trying to get up that great big hill of hope to a destination. Estic a l'exili per continuar lluitant en aquest camí cap a la República Catalana. I vaig haver de marxar perquè l'estat espanyol m'impedeix exercir els meus drets civils i polítics. Ara tot just fa 10 mesos que vostè va marxar de Catalunya i durant tot aquest temps l'hem sentit molt poc, a diferència dels seus companys de Brussel·les. Aquest silenci, a què es deu? Jo crec que des de l'exili hem d'aplicar-nos també un cert criteri de prudència. No som allà, no estem en el dia a dia, no? I, per tant, la nostra visió té l'avantatge de poder ser més estratègica i també té la desavantatge de tenir un cert biaix, no?, en les qüestions de la política que passen en el dia a dia a Catalunya. Per tant, amb la voluntat de tenir aquesta visió més estratègica, doncs, quan em va semblar i quan em semblarà que puc ser útil i que puc dir coses que interessen en el país, o que puc intentar ajudar amb aquesta visió que ens dona l'exili, no?, amb aquest avantatge una mica més estratègic, més a distància, doncs ho faré. De totes maneres, que jo no faci mitjans de comunicació no vol dir que estigui callada. També crec que des de l'exili hem de donar joc a les noves generacions de lideratges que s'han d'anar forjant en el país. I al final la millor manera segurament de tornar a liderar el projecte independentista és una combinació entre els que podem portar, la visió que podem aportar a la gent que estem a l'exili a la presó, però també els lideratges que els hi toca estar al Parlament, al capdavant del govern, també els lideratges a nivell social que els hi toca, doncs, no?, estar dirigint, liderant les mobilitzacions en aquest moment. Per tant, jo crec que una bona combinació de tot plegat és compartir les visions i intentar, doncs, que el moviment independentista torni a tenir direcció i lideratge, que és el que segurament molta gent troba a faltar en aquests moments. I aquesta manca de lideratge que vostè apuntava és real? A mi em sembla que tot això respon a que no hi ha un acord estratègic, que no s'ha forjat, no?, un espai de consens estratègic, i això és el que es troba més a faltar. Crec que moltes vegades invertim moltes energies i molts esforços polítics en marcar cadascú la seva posició política, donar la seva visió, i hauríem d'invertir també moltíssims esforços i moltes energies en intentar trobar l'objectiu estratègic i traçar, no?, aquesta acció unitària, aquesta acció estratègica. És difícil, de fet és una de les conseqüències de la repressió. La repressió el que buscava, i així ho va dir la vicepresidenta del govern espanyol en el seu moment, era decapitar el lideratge polític de l'independentisme, i de fet és el que han intentat fer, no? I per tant nosaltres el que hem de fer és reorganitzar-nos, intentar que cadascú porti el seu valor, les seves aportacions, tant els que patim directament aquesta repressió com els nous lideratges, tant polítics com socials, que hi ha a Catalunya. El que passa que és complicat això que vostè m'explica, perquè fa dos dies coneixem que el president Puigdemont ha portat al Constitucional la mesa del Parlament i el president Torrent al capdavant pel tema de la delegació de vot. Vostè ho sabia, això? Evidentment no n'estava assabentada i ho vaig saber a través dels mitjans de comunicació, però això no pretén ser un retret, això pretén ser una súplica. El que hem de fer, i aquestes coses passen,
perquè no hi ha aquest acord estratègic, perquè no hi ha el consens estratègic, perquè no invertim prou hores i prou energies en forjar aquest objectiu estratègic. És a dir, cap on va l'independentisme i com hi avança en aquest objectiu estratègic. Crec que, que són les qüestions que tenim pendents en aquest moment. Per tant, des d'aquí faig un clam, no? I vull superar aquesta frustració una mica de dir no ens estem entenent prou bé, i a la vegada ho vull normalitzar, perquè hi hem de posar un punt de comprensió també. És a dir, és el que han volgut que ens passés, és exactament això. Per tant, si sabem que aquest era un dels efectes polítics buscats, que el moviment es quedés sense lideratge, un lideratge coral, un lideratge que sumava, un lideratge transversal, un lideratge que ensenyava la diversitat, reconstruïm-ho. No fem efectiva la repressió, no? Moltes vegades des de l'exili, des de la distància, tu tens la sensació que quan l'estat espanyol, les institucions espanyoles, els tribunals ens posen obstacles, ens posen entrebancs, tens la sensació que hi caiem de quatre grapes i que acabem de fer nosaltres mateixos efectiva aquesta repressió. Hem de fer just el contrari. O sigui, quanta més repressió ens apliquin, quanta més distància apliquin entre nosaltres, quanta més presó, quan més exili, quan més detencions, més hem de parlar, més hem de reconstruir aquests espais en els que nosaltres ens reuníem, parlàvem, fixàvem un consens, i el consens el fixàvem en allò que estàvem d'acord, però també en aquells apunts que estàvem en desacord. Si és que no estàvem d'acord al 100% de com havíem d'avançar, però sí que hi havia un marge de consens. Entenc que és un clam, si més no des de Ginebra, per part de Marta Rovira, per crear aquest consens. Si està treballant? Si està treballant, i ha de ser fàcil. Ja ho havíem fet, ja havíem consensuat, ja ens havíem assegut, ja havíem parlat, ja havíem teixit relacions de confiança entre nosaltres. Per tant, ho hem de tornar a fer. Vostè continua sent la secretària general d'Esquerra Republicana. Dirigir el partit des de l'exili està sent, des de la distància, per tant, està sent més fàcil o més difícil del que havia pensat? Per mi és fonamental poder participar, i així ho faig, tant com puc, en la vida interna del partit, com a secretària general d'Esquerra Republicana. Ara bé, aquí faig un apunt. Jo tinc moltes ganes de continuar exercint el meu mandat com a secretària general, perquè si no tindria la sensació que estaríem fent efectiva la repressió. Però faig un apunt. També vull ser conscient del que implica haver-ho de fer en aquestes condicions, amb les limitacions que implica el no poder estar present a les reunions, el no poder fer passadissos, cafès, no? I estar present en el dia a dia al nostre país. Per tant, també m'agrada aplicar-hi un criteri de prudència. I també jo crec que se'ns ha d'apreciar un cert avantatge que nosaltres tenim, que tenim una visió molt més estratègica. Per tant, escoltant-la, amb la secretària general d'Esquerra a l'exili, amb el seu president, l'Oriol Junqueras, a la presó, de moment no s'han plantejat un relleu o... No. Delegar, si més no, en qüestions de direcció del partit. Nosaltres tenim la sensació que la paraula relleu el que fa és complir amb l'objectiu de la repressió, del que pretenia la repressió, que és decapitar els lideratges independentistes. Per tant, nosaltres, més que intentar veure com fem un relleu, el que intentem és a veure com ens reorganitzem. Entenc perfectament què diu, però, per exemple, Jordi Cuixart en una entrevista deia que no es pot liderar un país des de la presó ni des de l'exili. Vostè comparteix aquesta afirmació? Jo també ho penso, que des de l'exili o des de la presó és molt difícil liderar un partit polític o un país, no? Amb aquesta distància, però al mateix temps jo crec que el millor de tots plegats és una combinació del que pot aportar cadascú. Ha escollit Suïssa, Ginebra concretament, una ciutat que alberga la seu de les Nacions Unides. Troba que se l'està escoltant prou a Suïssa? Aquí s'escolta tothom. No només aquí, jo crec que en democràcies consolidades, que han assolit una maduresa política, s'escolta tothom. És que és moltes vegades el que trobem a faltar allà, i s'escolten totes les opcions polítiques, i no es prejutja. Ginebra és una ciutat que és la segona seu de Nacions Unides, és la seu especialitzada en l'àmbit dels drets humans. Aquí tenen les sessions de l'Alt Comissionat de Drets Humans cada 4 mesos, i aquí hi ha pràcticament... tots els estats tenen una missió permanent, les organitzacions internacionals més importants treballant en l'àmbit d'aquesta matèria, per tant, Ginebra ens dona moltes oportunitats. I les hem de saber aprofitar també políticament. Aquí tots els pobles que estan patint opressió o repressió s'han organitzat a Ginebra per denunciar aquesta repressió davant de tot el que implica el sistema de Nacions Unides i de drets humans, no? Els catalans ara ens toca fer-ho. Probablement no ho havíem fet fins ara, probablement no havíem tingut la necessitat de denunciar la vulneració dels drets civils i polítics, de denunciar en definitiva la vulneració dels nostres drets humans, tant individuals com col·lectius, no? I ara ens hem d'organitzar i hem de formar part també d'aquest entorn
entorn, no? Aquest entorn polític que intenta preservar els pactes internacionals a favor dels drets civils, polítics, dels drets humans. Dificultats per parlar-ne, no, però ho entenen? Si t'escolten, és que segurament hi ha una voluntat d'entendre-ho, no? Jo crec que més que jutjar com ho perceben o què és el que estem aconseguint, jo crec que el que nosaltres, sobretot, ens podem retreure en conjunt és que hem de fer molta més feina en àmbit internacional. Ens hem d'explicar molt millor, ens podem explicar molt millor, ens hem d'explicar encara a moltes més organitzacions internacionals, a molts més lideratges polítics, a molts més espais on s'està parlant del dret a l'autodeterminació, on s'està parlant, no, de la preservació dels drets civils i polítics. Ens hem d'explicar molt més i millor, perquè si no, al final acabarem sent un problema intern dins de l'Estat espanyol. Per tant, la nostra feina a partir d'ara és la internacionalització. Hem d'explicar que l'Estat espanyol està utilitzant la repressió política com un instrument per fer política. I ho hem d'explicar en àmbits on la radicalitat democràtica i els drets fonamentals i els drets civils i polítics són el pilar fonamental, no, de l'exercici democràtic. Però d'una mateixa manera, també defensem el dret a l'autodeterminació, que no deixa de ser un dret polític reconegut a la Carta de Nacions Unides. És un dret d'exercici col·lectiu, és un dret que nosaltres considerem que està vigent i que, per tant, hem de trobar les vies i els criteris per poder-lo exercir. Anem al full de ruta. A l'octubre del 2017 tot era molt clar, no? Era referèndum i DUI. Quin és el full de ruta ara de l'independentisme? Si més no, li demanaré a vostè, per part d'Esquerra Republicana, quin és l'objectiu o l'estratègia que tenen en ment a seguir? Bé, el full de ruta de l'independentisme jo crec que està per fer a dia d'avui. És a dir, que segurament no ens expliquem moltes de les coses que passen el dia a dia entre nosaltres perquè no s'ha generat un espai on es pugui edificar aquest consens estratègic de quin és l'objectiu estratègic i cap on anem. Per tant, jo puc explicar quin és el full de ruta d'Esquerra Republicana, jo puc explicar què pensa Esquerra Republicana, però... Expliqui-ho. Però faré un flac favor al que necessita el país, que és que l'independentisme es torni a seure al voltant d'una taula i torni a confegir aquest consens estratègic. És a dir, jo crec que l'objectiu de l'independentisme ara no és que guanyem les nostres posicions polítiques a base de declaracions, de titulars i de a veure qui alça més la veu i qui obté més suport a les xarxes socials. No. No hem avançat d'aquesta manera en el passat. Ara l'independentisme se sent en veus d'una posició una mica més radical, de fins i tot no descartar vies unilaterals, i en canvi Esquerra Republicana parla molt d'aquest concepte que s'ha fet tan popular, que és eixamplar la base. Què vol dir això d'eixamplar la base? Això d'eixamplar la base, o de ser més, o depèn de qui ho diu, no? Ho diu amb unes paraules o amb unes altres. Esquerra Republicana ho ha perseguit en els 87 anys d'història que té. No és ara que de sobte hem dit, no, és que resulta que hem de ser més, és que ho hem perseguit. L'independentisme com a projecte polític, al marge d'Esquerra Republicana, ho ha perseguit sempre. De fet, m'atreviria a dir que totes les organitzacions polítiques i socials el que busquen és ser més i ser més forts. Però, per tant, amb tot el que ha passat, no eren prous. I se n'han adonat ara que no eren prous i per això se n'han de ser més, entenc. Jo crec que de l'1 d'octubre n'extraiem moltes lliçons i molts aprenentatges. I és cert que Esquerra Republicana el que està dient, que moltes vegades es descontextualitza, és després de l'1 d'octubre, és evident que hem de ser més. Perquè topem amb un estat que no és democràtic. O sigui, l'1 d'octubre el que descobrim és que continua vigent el règim del 78. L'1 d'octubre el que descobrim és que l'Estat decideix reaccionar amb la violència institucional. L'1 d'octubre descobrim moltes coses, que implica, evidentment, una part de l'estratègia de l'independentisme implica que sigui la de buscar ser més forts, sumar més. Ara bé, també un apunt en aquest hem de ser més, i és que els que hi som, per aconseguir ser més, ens hem d'entendre. Si no, no serem més. És a dir, el que està aconseguint, al meu parer, l'independentisme a dia d'avui és empetitir l'espai, amb la lluita de posicions polítiques individuals, de cada organització, i no només política, sinó també social.
Per tant, per mi és fonamental, és a dir, per ser més cal superar la situació de tensió entre nosaltres i per ser més el que cal és que no parlem cadascú de nosaltres mateixos en funció de com veu el futur, la perspectiva o l'independentisme, sinó que tornem a identificar el projecte independentista com un projecte que parla del país, que parla de les oportunitats de futur, que parla del canvi, que parla del progrés social, que parla de construir un país per a tothom i entre tothom. És així com realment fem atractiu el nostre projecte. Interpreto que vostè ho està patint una mica. Em preocupa cada dia. Yeah. I tinc un punt de frustració en el sentit de que m'agradaria ser-hi perquè, coi, perquè hi havia sigut els últims anys, no? I perquè una de les tasques que a mi m'agradava més fer era precisament això, no? Enraonar, parlar, asseure'ns, i quina visió tens tu i quina tinc jo, i com podem avançar, i com som més transversals, i com fem de l'independentisme un projecte clarament atractiu per gent que no s'havia plantejat mai. I tot això jo només ho dic amb una finalitat. Vull guanyar, vull que ens en sortim. No hi ha cap perspectiva política per Catalunya dins l'estat espanyol. No s'ha complert mai cap pacte polític, no se'ns ha respectat. I ara, a més, ara se'ns està aplicant la repressió política. Tinc moltes ganes que a Catalunya se'n surti tothom, absolutament tothom, que a Catalunya la gent tingui oportunitats, tingui progrés, tingui canvi. L'1 d'octubre descobrim que ens estem enfrontant amb un règim que no ha canviat, descobrim que ens estem enfrontant contra una elit política, però també econòmica espanyola i també mediàtica espanyola. Llavors, l'independentisme s'ha de seure, i ha de parlar, i ha de dir quines lliçons són les apreses de l'1 d'octubre per continuar, i ha d'analitzar, i ha de fixar estratègia, i ha de marcar perspectiva. I no pot ser que des de l'1 d'octubre el que estiguem fent cadascú és defensar la seva posició política com si estiguéssim en una campanya electoral permanent. No ens ho podem permetre. Ara mateix no ens ho podem permetre. El govern de Sánchez és millor que el govern de Rajoy per intentar aconseguir avançar en aquest sentit? Ho hem provat tot amb tots els governs de tots els colors de l'estat espanyol. I el que jo intento explicar, que sobretot fem caure la careta del que és l'estat espanyol, no?, amb l'1 d'octubre, això passa tant si governa el PP com si governa el PSOE, perquè no veig cap tipus de gest ara que governa el PSOE. De fet, el PSOE ve de ser còmplice d'aplicar el 155, ve de ser còmplice de la Porellos, ve de ser còmplice de les querelles que continuen vigents, les acusacions de fiscalia que continuen vigents, no? Per tant, no hi veig un canvi, no veig cap tipus de sintonia. I és més, el PSOE ve de governar la crisi de l'Estatut d'Autonomia. Quan vostè sent que Pedro Sánchez posa damunt la taula l'opció de fer un nou estatut, de parlar d'un referèndum, però no un referèndum d'autodeterminació, sinó d'autogovern, seria una opció vàlida si el referèndum que es demana és inviable ara per ara? És una agenda de fa 15 anys. És a dir, jo no sé com no es valora des d'un govern del PSOE fer aquestes declaracions polítiques prèviament abans de fer-les. Com no es valora com la rebrà Catalunya, aquestes declaracions polítiques. És pràcticament un insult que fa 15 anys que venim de gestionar la crisi estatutària. Per tant, entenc que Esquerra Republicana no està per acceptar això, sabent que el que vostès demanen ara per ara és inviable. És que per mi no és creïble que el Pedro Sánchez, el president del govern espanyol del PSOE, posi sobre la taula un procés estatutari de reforma estatutària. 15 anys després. Vostè creu que s'han d'aprovar els pressupostos de Pedro Sánchez? Clar, últimament estem rebent molta pressió política, no? Perquè sembla que moralment, i sobretot la gent d'esquerres, d'Esquerra Republicana, tinguem l'obligació d'aprovar uns pressupostos al president Pedro Sánchez, al govern del PSOE. I, en canvi, clar, jo em pregunto d'on ve aquesta pressió. Què és el que pretén el PSOE o l'esquerra espanyola pressionant-nos d'aquesta manera? O sigui, de veritat que el que pretenen és que nosaltres aprovem uns pressupostos, que Esquerra Republicana aprovi uns pressupostos al mateix temps que estan demanant anys de presó per un delicte que no han comès el president d'Esquerra Republicana? O sigui, el que pretenen és que entrem en una negociació de pressupostos tenint el president a la presó sense poder estar a la taula de negociació? A mi hi ha hores que em pregunto a veure quantes partides pressupostàries val la meva llibertat,
quantes partides pressupostàries val la nostra llibertat, els drets civils i polítics de Catalunya. De veritat que estem entrant en aquesta dinàmica, en aquesta agenda política tan perversa? Llavors, per mi haurien de passar moltes coses, perquè Esquerra Republicana entrés en negociació pressupostària. Quines? Doncs que el govern del PSOE deixés de ser un govern repressor, perquè el govern del PSOE continua mantenint la repressió política. I no només ho veiem perquè de la nit al dia acaba detenint representants polítics, alcaldes, no, encara amb deutes pendents de la celebració de l'1 d'octubre, etc., sinó perquè continuen les acusacions cap als nostres líders polítics empresonats sobre la taula. Li diran que això és una qüestió judicial i no política, potser. Em sembla que la Fiscalia depèn directament del govern, sí, espanyol. I tant. Em sembla que la Fiscalia pot, evidentment, i ho ha fet en altres ocasions, i en altres casos de la judicatura espanyola, la Fiscalia ha modificat la seva posició política. Per tant, que no em diguin que no tenen marge de maniobra. Cap canvi, cap gest. Per tant, perquè quedi clar, senyora Marta Rovira, vostè està pel no si no hi ha un gest, si més no per part de la Fiscalia. A mi, que algú m'expliqui quin deure tinc jo d'aprovar uns pressupostos amb un govern que continua aplicant la repressió, utilitzant la repressió com a instrument polític, que algú m'expliqui per què he d'aprovar uns pressupostos corredisses pels passadissos de la presó, que no vagin a negociar uns pressupostos a la presó, que al revés, que deixin exercir els nostres líders polítics tots els seus drets i llavors potser entrarem en una negociació de pressupostos o no. Cal més massa crítica, per tant, per forçar el govern espanyol a la possibilitat de que es pugui convocar un referèndum d'autodeterminació. Bé, és que és el que pensa el 80% de la ciutadania de Catalunya. Però i això com es fa, senyora Rovira? Un referèndum és democràcia, un referèndum són els exercicis, no, més bàsics en un estat democràtic, per tant... I com es força el govern espanyol a que digui que sí? És el govern espanyol que ha de fer gestos. Que no els està fent, entenc. És el govern espanyol que ha de ser valent i ha de ser responsable, i ha d'assumir l'agenda política de la situació catalana amb tots els seus components i amb tots els seus factors. Ha de saber que a Catalunya un 80% de la ciutadania està d'acord en que la situació política es resolgui políticament, no penalment o criminalment. Això no és cap solució política de res, de res. Per tant, necessitem un govern espanyol valent que el que faci és assumir la situació política des d'aquesta valentia, amb aquesta responsabilitat política. Jo no el veig en aquest moment. Organitzar un Consell de Ministres a Barcelona acompanyat per 9.000 policies per venir a fer dos canvis estètics que Catalunya, la majoria de la gent, no els entén ni els entendrà. Bàsicament, el govern del PSOE diu que per Catalunya la proposta política que té és el canvi del nom de l'aeroport, al marge de que ja no penso entrar en els anys que portem reivindicant la gestió, i la manipulació de la memòria històrica d'un president afusellat, no? Lluís Companys. No sé, jo crec que no estan entenent res o no estan assumint la situació política a Catalunya. Som a pocs dies del judici. Com està vivint aquest moment que té Companys vostè a la presó i com ho viu? Penso que hem de dir clar el que és un judici en contra de la democràcia, perquè és un judici que pretén criminalitzar un referèndum, i per tant un referèndum és democràcia, per tant és un judici en contra de la democràcia. És un judici també en contra de la democràcia perquè pretén criminalitzar un projecte polític, una opció política, que és l'independentisme com a projecte polític, un projecte pacífic, democràtic. Per tant, també és un judici contra la democràcia en la mesura que afectarà a una opció política que s'hauria de poder defensar amb totes les garanties i en igualtat de condicions a la resta d'opcions polítiques, no? I finalment crec que és un judici que hem de dir molt alt i clar que és un frau absolut, és a dir, que hi ha, que es fonamenta i es basa en una instrucció amb informes policials que clarament inventats, sustenten fets probatoris que no existeixen. Jo mateixa em vaig haver d'enfrontar amb un interrogatori el dia que hi vaig anar en què se'm preguntava sobre titulars periodístics. S'han escoltat algunes veus que diuen que la gent que ha marxat a l'exili ha dificultat la situació dels presos que estan ara mateix preventius. Jo crec que contraposar exili i presó és un error molt gran. Crec que exili i presó són dues cares de la mateixa moneda, que és la repressió.
Crec que retraient-nos, com ens estem retraient tantes coses entre nosaltres, el que fem és oblidar qui és l'adversari polític i com ens estan manipulant i com ens estan reprimint a tots plegats i com ens estan amenaçant. Són complementàries. La presó segurament és la part més dura d'aquesta repressió i l'exili n'ha de ser, clarament, l'altaveu. Nosaltres hem d'anar per tot el món i això ho fem aquí, desbordats de feina denunciant que patim molta repressió. Crec que és un debat que també l'independentisme ha de fer. Perquè, malgrat aquesta repressió, Esquerra Republicana no ha renunciat absolutament a res. Els nostres objectius polítics estan intactes. Esquerra Republicana és un partit que pateix repressió des de fa dècades, des dels seus inicis. Secretaris generals a l'exili d'Esquerra Republicana n'hi han hagut i han estat durant 40 anys. I malgrat això, Esquerra Republicana continua amb els seus objectius polítics intactes des del primer dia. Ho diu perquè potser hi ha hagut veus que han estat crítiques amb els moviments que s'estan fent des d'Esquerra Republicana, eixamplar la base, el diàleg, i això vostè la dol personalment? Que es posi damunt la taula l'opció de que Esquerra Republicana és menys independentista i menys republicana ara? No em dolen les campanyes de desgast, malintencionades que hi puguin haver. Moltes vegades les veig com un element més, diguéssim, d'aquesta repressió que patim. Estic molt tranquil·la, Esquerra Republicana, en el partit en el que milito des de fa molts anys i que tinc l'honor de servir-lo amb aquest mandat de la Secretaria General, és un partit que manté els seus objectius clarament intactes. I jo hi continuo amb aquest compromís des del primer dia. I això vol dir que no hem renunciat a cap via, a cap instrument democràtic que ens permeti perseguir allò que creiem que és millor pel nostre país, que és la independència del nostre país i que és la república. Això vol dir que nosaltres som els de totes les vies, totes. I, evidentment, nosaltres políticament no renunciarem mai al diàleg. Si el diàleg hi és sincer, honest i sense renúncies, cosa que no existeix, no renunciarem mai al referèndum pactat perquè entenem que és el millor dels instruments possibles. Ara, de moment no veiem que hi hagi cap govern espanyol disposat a pactar cap referèndum, evidentment, i no renunciarem, evidentment, a les vies que han utilitzat altres moviments democràtics i pacífics, com són la desobediència civil i pacífica. No hi renunciarem, perquè també són vies clarament democràtiques, clarament pacífiques, i, evidentment, són vies que ens han de permetre també perseguir els nostres objectius polítics si són l'últim instrument que ens queda a les nostres mans, com hem demostrat que hem fet fins a dia d'avui. Davant d'una possible, ho deixarem així a l'aire, sentència condemnatòria, com creu la secretària general d'Esquerra Republicana que hauria d'actuar l'independentisme? Ha de ser una reacció política, hi ha d'haver una reacció política. Si ells ens condemnen per haver fet política, per haver exercit la democràcia, nosaltres el que hem de fer és fer política i encara més democràticament. I quina reacció política és aquesta? La Marta Rovira, aquí asseguda, ara mateix, el que està treballant és perquè la solució política o la sortida política després d'aquesta sentència condemnatòria estigui en l'àmbit d'un consens estratègic molt ampli. Perquè o la sabem pactar, o la sabem coordinar, o sabem sortir d'aquesta sentència condemnatòria amb una proposta conjunta, amb una proposta consensuada, o l'independentisme no aconseguirà, evidentment, que la seva agenda política guanyi. Insisteixo, tot això, jo ho estic dient, per guanyar. Per tant, el que estic intentant fer és que hi hagi un acord, que hi hagi un consens de reacció política en aquesta sentència. Vist ara en perspectiva, què canviaria, què faria diferent de com es van fer les coses des d'abans d'aquell 1 d'octubre, del 2017? De tots els fets d'octubre n'hem d'extreure aprenentatges. N'estem extraient, malauradament, massa retrets entre nosaltres. I n'hem de treure aprenentatges, i d'aprenentatges n'hi ha moltíssims. Descobrir, evidentment, fer caure la careta del règim del 78, descobrir que probablement hem de fer les coses millors per ser molt més forts, descobrir que ens queda molt pendent la comunitat internacional, l'arena internacional, i que ens hem de saber explicar molt millor. És a dir, no hi pot haver ningú que no estigui assabentat de l'embat democràtic que es plantegi fer un país com Catalunya quan decidim emprendre un embat democràtic, no? Aquest suport internacional, que en aquell moment no hi va ser, i que es deia que hi era, però que després es va veure que no hi era, i que vostè entén que l'està treballant des de Ginebra i és una de les tasques que s'ha posat a banda de dirigir el partit, com l'està fent? Per què és important que a nivell internacional es continuï parlant de tot el que passa a Catalunya? És a dir, l'1 d'octubre ens aporta un avantatge a nivell internacional, i és que ens internacionalitza de cop, sí?
però ens internacionalitza, evidentment, no, és a dir, no hi som, no estem nosaltres sols per explicar què va passar l'1 d'octubre, sinó que hi ha tot el món, no, de la diplomàcia espanyola, acompanyat de les fake news, i de veure qui la diu més grossa. Per tant, nosaltres aquí se'ns gira una feina enorme, i se'ns gira a partir de l'1 d'octubre, perquè, evidentment, l'1 d'octubre, a quarts d'11 del matí, o quarts de 10, fins i tot, començàvem a entrar en directe a les principals agències de notícies internacionals. Per tant, ara la gent demana saber què va passar, saber on som, saber què volem fer, saber qui som, saber el per què, i aquesta és la feina que tenim a partir d'ara. I anem desbordats, i és bona, molt bona senyal que anem desbordats. En aquest sentit, amb l'Anna Gabriel, doncs ho tenim molt clar, i anem a la una, no? I hem aconseguit també traslladar una mica quina és la perspectiva d'oportunitats que ens dona Ginebra en aquest sentit, no? I hem intentat, doncs, que anem, i anem tots coordinats. Estan treballant juntes amb l'Anna Gabriel? Es veuen sovint? Ens veiem sovint. Primer perquè compartim, no, la part d'exili polític, i per tant el suport emocional, personal, doncs hi ha de ser, no només de l'Anna Gabriel i jo mateixa, sinó de les famílies, no, i tot plegat. Crec que és el mínim entre represaliats, i és molt important, els represaliats. Al marge del que va passar políticament, això ho explica molt bé la Carme Forcadell, hem de ser solidaris entre nosaltres, que és el mínim, i ens hem d'ajudar, i després políticament ens hem de saber entendre, no, també, entre nosaltres i amb les noves generacions que hi ha a Catalunya, per treure el millor de tots nosaltres. I a nivell polític també ens estem entenent molt i molt bé amb l'Anna Gabriel. Suposo que el que dèiem, no, la perspectiva de l'exili... Més del que potser s'entenien quan estaven al Parlament compartint escons. Absolutament. Marta Rovira. Ha sigut un descobriment també per les dues. Sí? Sí, home, sí. La sintonia política hi és, i és elevada. Clar. I la solidaritat i el treball, bueno, cooperatiu i mutu, i és des del primer dia. Marta Rovira, gràcies per haver volgut compartir aquestes experiències al FACS aquesta nit. Sort. Gràcies. I fins aviat. Gràcies a vosaltres per haver vingut fins aquí.